Endavant, passeu. Molt bé, benvinguts a Casa Miret. Us acompanyo ara ja a l'habitació. Doncs aquesta és la planta de les habitacions, en tenim quatre i tenen noms d'escriptores. Tenim Isabel Allende, Mercè Rodoreda, Virginia Woolf i vosaltres esteu a la Rosa Rat. A Casa Miret trobareu una casa acollidora, trobareu silenci, trobareu pau, trobareu natura. El tracte proper del Joan i meu. El menjar que el fem amb producte tot aquí de la zona. El que volem és que casa nostra sigui casa vostra durant unes hores. A mi m'ha agradat molt, doncs, la casa, l'entorn, vull dir, bueno, hem estat molt tranquils. I després, doncs, les rutes que ens ha aconsellat la Marta. L'atenció molt bona, sí. L'esmorzar ha sigut superbo, vull dir, estem molt, molt contents.